el ponent d'avui, és a dir, moltes vegades hi ha els ponents diuen el ponent d'avui no necessita presentació. A mi em sembla que el Carles Llinàs sí que necessita de presentació, perquè en Carles Llinàs és un gran filòsof, que tenim, a mi em fa especialment il·lusió tenir-lo avui aquí, perquè va ser professor meu i va ser un dels professors dels quals em guardo més records i dels que reconec que m'ha influenciat més. I em fa il·lusió no només per fet de retrobar-lo, sinó sobretot per compartir-lo, perquè és un pensador original, no en corren tants de pensadors originals, el Llinàs ho és, i a més és profund i a més transita un espai molt especial que va entre la teologia i la filosofia, que així amb aquesta profunditat jo només hagués sentit amb ell. Per tant, aprofiteu-vos sí d'una banda i agafeu-vos perquè venen curves. Només dir-vos que quan vaig contactar amb ell vam tenir la sort que va dir que sí, perquè no es prodiga gaire fent conferències fora del seu àmbit, i em va dir, doncs molt bé, m'has convençut, per tant, dius que serà sobre l'infern? Diu sí, doncs esteu condemnats perquè jo us infringeixi les penes d'una conferència meva. És a dir, amb aquesta presentació... Moltes gràcies. Bé, no sé si començar o no començar, perquè després d'una presentació com aquesta, un s'engreixa i aquestes coses. Bueno, és igual. Sí. Així, molt bé. Normalment el meu problema és que em diu massa. Em senten bé, Molt bé. Doncs gràcies al Víctor i als organitzadors per la invitació. Els intentaré fer una síntesi, no sé si és original o no, com deia el Víctor, però sí que sortiran una sèrie de qüestions que a mi m'han ocupat durant un cert temps, fins i tot m'han causat un cert insomni. Llavors espero que no traslladar-los a vostès l'insomni, però sí que em sembla que és un índex que el tema té la seva importància i la seva dificultat, també, si més no per això. Bé, com que un dels meus mestres més estimats em va dir que el més important és saber dir 1, 2 i 3, doncs direm 1, 2 i 3. Això tindrà 3 parts. La primera és que jo els hi faci 5 cèntims de quin és el tema que hem de parlar. Segon, el plantejament de la qüestió a partir d'aquest tema, el plantejament de la qüestió i les alternatives, veuran que sobretot em concentraré en 2 alternatives, i després del tercer punt, el desenvolupament o el desplegament d'aquestes alternatives. Com que després em sembla que hi haurà espai per algunes preguntes, doncs si al final les tenen, me les fan i ja està. Els textos que he portat, ara comentaré breument la qüestió, a què es deuen i quina funció han de tenir en aquesta xerrada. Aviam, el títol, com hauran pogut veure en el fulletó, és sobre el mal entre la teologia i la filosofia contemporània. Sobre el mal entre la teologia i la filosofia contemporània. El tema, doncs, és el mal. Vostès són més agosarats que no pas jo. I, de fet, el tema aquí era l'infern, que en principi seria el mal per antonomàsia, diguem-ho així. I l'infern i el mal sempre evoquen una tercera figura que avui en dia sembla estar molt poc de moda, que és el diable. O, bueno, a vegades està de moda, però està de moda a les festes majors, i en petards i coses d'aquestes. Bé, doncs el tema és el mal, i jo em concentraré en aquesta cara, que evidentment té connexió amb el que dèiem, doncs, de
l'infern i del diable, sabem que la dificultat de l'assumpte és qui hi creu encara avui en això. Jo ja els dic des del començament que jo sí que hi crec. És una mica estrany, però jo sí que hi crec. Llavors, de fet, el que però intentaré plantejar-nos és les alternatives que hi ha. El que significa creure-hi, ara jo els hi dic perquè és que em sembla que és honest dir el que ho creu quan comença i sobretot una cosa d'aquestes que té moltes cares, i com que té moltes cares, doncs sempre se't pot acusar de subjectivitat. Mira, doncs seré tan subjectiu que ja els hi dic d'entrada que és el que penso jo. Però no és tan important el que pensi jo ara com les alternatives que els hi dibuixaré i per les quals utilitzaré els autors que he esmentat, no els he esmentat, que estan en els textos que tenen vostès, que són Nietzsche i Wittgenstein. Clar, el tema del mal, la pregunta, a fi de comptes, en el nostre moment històric, amb això sembla que això del diable i de l'infern no sembla massa creïble, sí que ho era quan es va escriure la Divina Comèdia del Dant, que els hi parlaran, no? Em sembla, d'aquí uns dies. Ja ho van fer. Doncs sí, sí que s'ho creien, això em sembla que és bastant clar. En qualsevol dels casos, ja més enllà de si ens creiem o no el tema de l'infern, la pregunta és què significa prendre seriosament el mal? Què significa prendre seriosament el mal? Qui se'l pren seriosament el mal? O dit amb una expressió encara més curteta, què significa dir sí seriosament? I què significa dir no seriosament? Perquè això de dir sí i no, mare de Déu, només cal veure els polítics, ai, perdó, de tots els colors, un sí, que després és un no, que després torna a ser un sí, que després torna a ser un no, és igual. Què significa dir sí seriosament? Què significa dir no seriosament? Què vol dir, substituïm el sí i el no, què vol dir ser afirmatiu i què vol dir ser negatiu de debò? Pot semblar-los una mica estrany plantejar-ho d'aquesta forma, però em sembla que de seguida entendran què és el que vull dir. A l'època moderna, a partir dels segles XVI, XVII, i això de forma creixent, s'ha anat desencadenant una gran batalla, un gran combat de gegants. És un combat entre maneres d'entendre la salvació, si em permeten dir-ho d'aquesta forma. Maneres d'entendre la salvació. La modernitat ha afirmat que ella, o almenys s'ha de ser una mica cauta a vegades, perquè la modernitat és una època molt llarga, molt grossa, i amb molts fils interns, amb moltes vetes, i per consegüent tampoc és honest generalitzar excessivament. Però hi ha com a mínim una veta molt important de la modernitat que afirma que la modernitat és afirmativa, que la modernitat és l'afirmació del món. M'explico? Que és l'afirmació del món justament contra la negació del món, que seria l'època premoderna. Que l'època premoderna hauria negat el món. Que justament creure en l'infern és negar el món. Que creure en el cel és negar el món. Sí? S'entén aquesta. Això és un tema que surt a molts llocs. Ara jo últimament m'estava llegint algunes novel·les d'un Benito Pérez Galdós, d'aquestes de la primera època. Glòria, per exemple, o La família de León Roc, no sé. Són novel·les molt ben escrites, però que pertanyen justament a un clima mental que és aquest. El món premodern, i el món premodern, a fi de comptes, és el cristianisme. El cristianisme és una religió i és un món ascètic, de negació d'aquesta realitat d'aquest món, de la negació d'aquest món. El cristià és algú que no sap disfrutar de les coses d'aquest món, que nega el gaudi de les coses d'aquest món, i contra això la modernitat justament el que vol és presentar-se com l'afirmació d'aquest món. L'afirmació d'aquest món. Aquest és
aquest combat de gegants que els deia, aquest combat de gegants que els deia. I aquest és el tema que vull tocar jo, és el tema que volia tocar. I per tocar aquest tema convoco, diguem-ho d'aquesta manera, la teologia, fixin-se que el títol sí que me'l vaig pensar una miqueta, la teologia i la filosofia contemporània. La filosofia el vaig posar en singular, perquè no em fixaré en cap autor concret de la teologia, sinó en certes doctrines cristianes més o menys generals, i després he posat la filosofia contemporània. No tota la filosofia, sinó la contemporània. Contemporània en singular, perquè no em toqui la teologia, no la filosofia i la teologia contemporànies, sinó la teologia en general i la filosofia contemporània. De la filosofia contemporània, com els deia, sobretot els comentaré alguns textos de Nietzsche i de Wittgenstein. De fet, els voldria comentar algunes intuïcions de Nietzsche i de Wittgenstein que, malgrat que els dos personatges són molt distants respecte a les opcions existencials de cadascun d'ells, són molt distants l'un de l'altre, però tanmateix la intuïció de quina és l'alternativa sí que són molt coincidents. I com que precisament aquest és l'intent que jo volia fer, que era posar-los davant d'aquesta alternativa, els dos autors em serveixen. En aquest sentit, els dos autors em serveixen. Molt bé. Doncs és increïble, però ja he fet el primer punt. Si no, crec. A vegades tinc el costum de quedar-me en una classe a la primera línia d'un text, però esperem que avui això ens ho puguem saltar. Doncs aquest és el tema. El tema és el mal, vist des de la perspectiva de la teologia cristiana, vist des de la perspectiva de la filosofia contemporània, en el contrast que hi ha entre aquesta teologia i aquesta filosofia contemporània, en la mesura en què en el problema del mal es planteja aquesta qüestió que els deia, aquest combat de gegants, què vol dir sí? O què vol dir no? Què vol dir ser afirmatiu o què vol dir ser negatiu? Anem llavors al segon punt. El segon punt és el plantejament de la qüestió. El plantejament de la qüestió. I mirin, per no entretenir-nos i perdre massa el temps, si em permeten, faré un vot i plantejaré la qüestió amb una frase molt simple. La vida es fereix a si mateixa. Això no sé si els sonarà bé o malament, però la vida es fereix a si mateixa. Diria que això és una veritat permanent, en cert sentit. És una dada permanent de la nostra història, una veritat eterna, si volem dir així, en tots els àmbits, en tots els àmbits. Però que avui en dia probablement en tenim una consciència major perquè, per exemple, des del punt de vista estrictament mèdic o físic, s'han fet comunes una sèrie de malalties que abans no existien. Bé, sí que existien, però no eren visibles perquè la gent es moria abans d'una infecció externa. M'entenen? Fixin-se, les infeccions clàssiques eren, doncs és una agressió d'una bactèria o d'això que t'ataca i et mata, ja està, com et pot caure un test. Però, esclar, des que tenim tan controlades les infeccions d'aquest tipus, apareixen un altre tipus de malalties, que són les malalties, per exemple, en les quals és el nostre propi cos el que ataca el seu propi cos. És el propi cos el que s'ataca a si mateix. Malalties immunològiques, o sigui, fins i tot això del Covid, pel que jo tinc entès, el virus té mala idea, però sobretot la mala idea que té és que desencadena una reacció autoimmune que és la que sol causar els problemes més greus. Bé, la vida es fereix a si mateixa. Em sembla que és una experiència que si vostès recorren, per exemple, la gran literatura de la història, la trobaran arreu. La vida s'esquinça a si mateixa.
La vida s'esquinça a si mateixa. Els nostres problemes vitals moltes vegades són irreductiblement contradictoris. No es resolen com un problema tècnic. Un problema tècnic, si em falla el llum aquest, és qüestió de resoldre el mal empalme que hi ha, el que sigui, i s'ha acabat el bròquil. Però hi ha circumstàncies en la vida, hi ha qüestions en l'existència que plantegen dilemes en els quals els dos costats són irrenunciables, per dir-ho ras i curt, no? Això és la tragèdia grega, això és Shakespeare en gran mesura, això és molta de la literatura més clàssica, està des de la més antiga, i fins i tot el podríem trobar en el cinema, tampoc cal que sigui gran cosa. No sé si vostès recorden una pel·lícula, a mi em va quedar molt gravada aquesta pel·lícula, aquella que es diu Road to Perdition, camí a la perdició, o camí a perdició. De fet, literalment és camí a perdició, perquè perdició és un poble. És el Tom Hanks fent de mafiós en un poble del centre d'Amèrica, diguem, del centre dels Estats Units. Ell és com una mena d'orfe que va adoptar el cap de la màfia irlandesa de per allà, i llavors, per una sèrie de circumstàncies, acaben matant-li la dona i un dels fills, i ell ha de fugir travessant tot el país cap a Chicago per veure els superiors de la màfia amb el seu fill en el cotxe. Bé, és igual, ara no els explicaré la pel·lícula perquè igual els hi fastidio. Però és molt curiós, la pel·lícula de fet la va narrant el fill, i el fill hi ha un moment, de fet comença així i acaba així la pel·lícula, i al final el fill diu sovint la gent em pregunta si Michael Sullivan, que és el seu pare, si Michael Sullivan era una bona persona o era una mala persona. I jo sempre contesto, era el meu pare. Què vol dir? Bé, doncs que una persona pot ser un assassí fins i tot, i en canvi ser un pare raonablement bo. I aquestes coses en la vida passen. I el fill llavors té un problema, esclar, i l'esposa també. I tothom té un problema. A la vida es produeixen aquestes contradiccions, es produeixen aquestes tensions. I quan a vegades sembla que et vinguin a dir que amb la pedagogia, o amb la psicologia, o amb la tècnica, no sé què, resoldrem tots aquests problemes, un diu, ai, em sembla que no ens entenem massa bé de qui és l'ésser humà, perquè no, em sembla que no els resoldrem. Determinats problemes no es resolen tècnicament. Aquest és un dels grans miratges que tenim avui en dia, i és que tots els problemes es resolen com qui arregla l'ordinador, i no, tots els problemes no es resolen com qui arregla l'ordinador. La vida està esquinçada en si mateixa, diguem-ne com vulguem, hi ha uns trencaments interns que fan que pugui succeir això. Que un tingui un pare al qual estima i que amb ell s'ha portat la mar de bé i que simultàniament és un desgraciat des d'un altre punt de vista. I què? Bueno, doncs això passa. Això és Antígona des d'altres punts de vista, és una senyora que simultàniament es troba en una situació que és que si vol ser pietosa amb els déus ha d'enterrar els seus germans que han mort, però si enterra els seus germans està desobeint el rei. Doncs té un problema aquesta senyora, i és un problema que no es resol tècnicament. És una contradicció entre la llei dels déus i la llei de la ciutat. I faci el que faci, aquesta senyora acabarà trencada. Faci el que faci, el nano aquest que té aquest pare, que alhora és un bon pare i alhora és un assassí, aquest noi algun trencament intern tindrà. Bé, això és el que jo volia dir amb la frase aquesta, la vida es fareix a si mateixa, que pot sonar una mica rar, però ara potser ja van començant a veure per on vaig. Insisteixo això, el testimoni més que això és la gran literatura, i ara entenem per gran literatura tot, des de la Bíblia, passant per Homer i els grecs, la tragèdia, els clàssics moderns. Té un text Nietzsche, que no l'he posat aquí, però hi ha una frase que diu en el Zaratustra, que diu l'esperit és la vida que en castellà ho diria, però se saja a si mismo. O sigui, es talla a si mateixa,
s'esquinça a si mateixa. Que s'esquinça a si mateixa en la vida. I que de la pròpia tortura, diu, i de la pròpia tortura neix el seu propi saber. El seu propi saber. És un saber de l'esquinçament. Aquesta és una experiència que em sembla que, mira, els filòsofs sempre tendim a dir les coses una mica rares, oi? Però, al final, les dius una mica rares perquè estàs intentant ser precís. Llavors, quan un intenta ser precís és fatal, perquè, esclar, llavors ha d'excloure determinades maneres de dir o els certs implícits que hi ha en el llenguatge ordinari. Bé, doncs, això és el que volia dir-los amb la frase aquesta: la vida es fareix a si mateixa. L'experiència quotidiana, una experiència existencial dels éssers humans és que hi ha que vivim en l'escissió. I això té dues alternatives. Té dues alternatives. Dues. Jo diria que només dues, gairebé. No sé, això de les disjuncions exclusives, en llatí, o això o allò. N'hi ha dues. La primera opció és dir que la vida és en si mateixa, la vida és en si mateixa un concepte relatiu i, per tant, inseparable del seu contrari, i que per consegüent vol dir aquest esquinçament forma part de la naturalesa mateixa de la vida i, per tant, el bé i el mal no són més que cares relatives de la pròpia vida, com ho són la llum del sol i l'ombra, com ho són el cim de la muntanya i el peu de la muntanya. Home, allà hi ha un peu de la muntanya i hi ha un cim de la muntanya. Són simplement dos punts de referència relatius. Aquesta és una opció. Dir que la vida és en si mateixa un concepte relatiu i que és inseparable del seu contrari. Això Nietzsche ho diu amb una claredat meridiana dient: no hi ha antítesis reals. No hi ha antítesis reals. Nosaltres no fem altra cosa que pensar en termes d'antítesis. Bé, mal. Veritat, falsedat. Saviesa i ignorància. I diu, totes aquestes alternatives o totes aquestes contradiccions no són més que perspectives terriblement limitades. Terriblement limitades, perquè són les perspectives que tenim nosaltres i que són, per tant, purament antropomòrfiques. Són antropomorfismes, diguem. No, senyors. No hi ha bé i no hi ha mal, com l'aigua no és un bé o és un mal en si mateixa. Per nosaltres en determinada quantitat és molt bona i en determinada quantitat és fatal. En canvi, per un lluç és fantàstica. Val? Aquesta és una manera d'enfocar l'assumpte. Fixin-se, l'explicació de l'escissió aquesta seria que en el fons bé i mal són conceptes relatius. Com, insisteixo, aquesta imatge és molt clàssica, no? Com la llum del sol i l'ombra que projecta el cos de l'home o un arbre o el que sigui. La segona resposta és justament la que vindria a negar aquesta primera. La segona resposta, la segona possibilitat, la segona alternativa és que la vida no sigui un concepte relatiu, sinó que la vida sigui un concepte absolut, inseparable, però, del concepte de llibertat, i que la llibertat és la que ha ferit la vida, i que la llibertat és la que ha ferit la vida, o que la vida lliure s'ha ferit a si mateixa. Aquesta és una opció molt enigmàtica, és la que es troba a la Bíblia. I llavors vindria a dir que aquest estat d'escissió en el qual ens trobem és un estat anòmal. Que aquest estat d'escissió, aquest estat de contradicció en el qual ens trobem és un estat anòmal. És un estat que és el resultat d'una anomalia. Aquesta anomalia, en la tradició cristiana, se'n diu pecat. Aquesta anomalia se'n diu pecat. I el pecat és, en aquesta tradició cristiana, el mal per antonomàsia. El mal per excel·lència. El mal per excel·lència. I aquest mal per excel·lència, que és el pecat, és important això que vaig a dir ara,
per més que els cristians hagin o haguem fet moltes tonteries al llarg de la història, però el mal en sentit cristià és sempre una veritat o una realitat teològica, no moral. M'explico? El pecat, en termes cristians, és el rebuig del do que Déu fa de la seva vida. No és no és cap pecat moral. Els pecats morals són conseqüència d'això. M'explico? Els pecats morals són conseqüència d'això. Però la realitat radical és un rebuig de Déu d'entrada. I aquest rebuig de Déu produeix una escissió que va seguida de tota una altra sèrie de decisions. Fixin-se, per exemple, si vostès rellegeixen el Gènesi, la historieta és molt curiosa, és un llenguatge simbòlic, molt bonic, però després del pecat d'Adam i Eva, fixin-se que el que es produeix és una successió de decisions en cadena, una successió de decisions en cadena que corresponen a aquestes experiències que estàvem dient abans. Li diu, pariràs amb dolor, treballaràs amb el suor del teu cos, amb el teu cap, de suor. Vol dir, fixin-se, vol dir, estaràs escindit de tu mateix. El teu cos estarà escindit de tu mateix. Sí? M'explico? Sí? A mi m'encantaria que el meu cos em fes cas, però resulta que no em fa cas. Jo li dic que no envelleixi i que no em malalteixi, però no em fa cas. Darrerament fins i tot li he dit que no em caiguin els cabells, però em cauen. Sí? Hi ha una escissió respecte del meu propi cos, com hi ha escissions psicològiques, que en alguns casos poden ser molt greus, però que fins i tot en la persona més normal hi ha escissions psicològiques. O sigui, hi ha trencaments psíquics amb un mateix, els seus propis desitjos no corresponen amb el que un vol des d'altres punts de vista, o amb el que un sap que de fet li interessa, o que li interessa una persona que estima, però aquestes contradiccions es produeixen contínuament i aquestes escissions continuen. No només això, també hi ha una escissió respecte a la naturalesa. Això és el que vol dir treballaràs amb el sudor del teu front. Vol dir, la naturalesa no ens regala les coses així com així. Si no sues, no te les regala. I el mateix passa, per exemple, amb la relació amb les altres persones. També hi ha un trencament amb les altres persones, en el sentit que la comunicació no és immediata amb les altres persones. Fins i tot un autor important del segle XX, com és Sartre, va dir aquella frase famosa, l'infern són els altres. Vol dir, l'alteritat, el otro és l'infierno. Perquè és que a vegades només cal entrar en una família, ja no entrem a la política, a vegades dius una família n'hi ha prou. L'infern són els altres. Sí, a vegades la cosa està molt a prop l'infern, en aquest sentit. Bé, fixin-se que ens torna a sortir l'infern i ho diu Sartre que era ateu. Queda clara aquesta alternativa, llavors. Queda clara aquesta alternativa. La vida es fareix a si mateixa. I això només pot tenir dues explicacions, ara així en gros, i sent segurament esquemàtics i simplificadors. Però que la vida es fareix a si mateixa només pot tenir dues explicacions. O que la vida és en si mateixa relativa i contradictòria, o que la vida no era això, però la llibertat l'ha ferida. La llibertat l'ha ferida. Aquesta alternativa segona, amb això he acabat el plantejament, és increïble. Vaig a quart d'hora per part, aquest ritme igual acabo. Vaig al desplegament d'aquestes alternatives, vaig al desplegament de les alternatives. Si es fixen, la vida es fareix a si mateixa i tenim dues alternatives, que són es fareix a si mateixa perquè la llum i l'ombra formen part d'ella, i ella està en si mateixa escindida, està en si mateixa esqueixada, o bé, no, és que la vida és en si mateixa un absolut, és en si mateixa un absolut, però la llibertat és capaç de trencar aquest absolut, és capaç de ferir-lo, no és capaç d'aniquilar-lo, però sí que és capaç de ferir-lo. Llavors,
és molt curiós veure com dos autors, un que segurament passa per ser l'ateu més ateu de tots els ateus, que és Nietzsche, i un altre autor, que és Wittgenstein, que a la seva manera, sens dubte, heterodoxa des d'un cert punt de vista, però era creient, i alguns textos fins i tot proven que era molt creient, encara que és a vegades difícil esclarir certes qüestions. Tanmateix, el diagnòstic que donen és el mateix. El diagnòstic que donen és el mateix. I ara m'entendran molt de pressa això que estic dient respecte d'aquest diagnòstic o respecte de l'explicació de fons que tindria aquesta alternativa. Mirin, si vostès... M'agafo vostè, si em permet. Vostè té una perspectiva d'aquesta sala que és diferent de la perspectiva que tinc jo, sens dubte, no? Vostè veu coses d'aquesta sala que jo no veig, perquè jo les tinc al darrere, per exemple. I jo veig coses que vostè no veu en aquesta sala, entre altres, tots els senyors i senyores que hi ha al darrere, o les parets d'allà al darrere. Esclar, si estem tancats en una habitació, tancats dins d'una habitació, és inevitable que tota visió que es produeixi dins d'una habitació sigui relativa. Dins d'una habitació, totes les perspectives seran sempre relatives. Qui està aquí veu això però no veu el que hi ha al darrere. Qui està en aquella cantonada veu això des d'aquella cantonada però no veu certes coses que té a la dreta, això o al darrere. L'única manera que hi hauria, de veure-ho tot, quina seria? Sí. Sortir fora. D'alguna manera, que jo pogués veure tota la sala des de fora. Que jo pogués, per dir-ho així, perforar el sostre o que el sostre fos transparent i que jo estigués a sobre del sostre i llavors ho pogués veure tot sinòpticament. Fixin-se el que estem dient, perquè no deixa de ser bastant gràfic. Si jo crec que la realitat està tancada en si mateixa, tot haurà de ser relatiu. A dins d'un tot tancat en si mateix, no hi pot haver valoracions absolutes. A dins d'un tot tancat en si mateix, no hi pot haver valoracions absolutes. Les valoracions sempre expressaran una perspectiva entre d'altres. Les valoracions sempre expressaran una perspectiva entre d'altres. Per creure que hi ha valoracions absolutes, ha d'haver-hi un fora. Sí. I si no tinc un peu fora, no sé com nassos pot haver-hi valoracions absolutes. Mirin, això, Nietzsche i Wittgenstein estan absolutament d'acord. Simplement, un diu que fora no hi ha res i l'altre diu que sí que hi ha alguna cosa. Punt. Fixin-se, jo ja els dic què crec, però ara els estic dient quina és l'alternativa. Vostès ho sabran, vostès ja escolliran pel seu compte. Jo ja he escollit crec. Relativament, perquè la vida no sap mai què acaba, què està fent del tot. Però aquesta és la qüestió. Si realment el tot, la totalitat de la realitat és tancada sobre si mateixa i no hi ha res exterior, perdoni, no hi ha conceptes morals en sentit propi. Perquè conceptes morals en sentit propi sempre són conceptes absoluts. No és el mateix dir que estic ben assegut que no pas dir que l'assassinat és dolent. Jo em puc seure així. Llavors, això és seure malament. És seure malament en relació a, per exemple, unes normes socials. És que aquest paio ve i fa una conferència i s'aspira. Aquest és un mal relatiu, perquè depèn d'una norma social que podria ser una altra, i que potser una altra cultura és una altra. O també és un mal des del punt de vista físic, perquè tenint en compte l'estructura de l'esquelet humà, probablement aquesta postura és dolenta per l'esquena i fa mal a l'esquena. Però amb una sargantana no és dolenta aquesta postura. És el que dèiem abans del lluz i l'aigua. Per tant, esclar que hi ha coses que són bones o dolentes en un sentit relatiu,
Però aquestes coses que són bones o dolentes en un sentit relatiu no són bones o dolentes en sentit moral, són bones o dolentes fàcticament. Són fets del món que són relatius a d'altres fets i s'ha acabat. Però quan jo dic que l'assassinat, que matar un innocent és moralment condemnable, vol dir no has de fer-ho, això. No has de fer-ho en cap circumstància. Quan jo li dic a una persona no t'has de seure així malament, no li estic dient que no ho faci incondicionalment. Tu vols quedar malament amb els teus convidats? Doncs allà que us mai. Vols quedar malament amb les autoritats? Vols que et faci mal l'esquena? No té problema. Però això, evidentment, no és un mal moral. Però, esclar, assassinar un innocent, matar un innocent, home, en principi això és incondicional. Està clar? Doncs fixin-se, hem dit, la vida es fereix a si mateixa. L'alternativa, diguem, el problema que plantejàvem era la vida es fereix a si mateixa i que hi havia dues explicacions. Una, que la vida està esquinçada en si mateixa, una altra, que la vida és un absolut, no està esquinçada en si mateixa, però que la llibertat és capaç d'esquinçar-la, és capaç d'esquinçar-la. Què és més afirmatiu d'aquestes dues opcions? Clar, l'afirmació d'un Nietzsche, per exemple, és dir que l'opció cristiana de dir que hi ha un bé absolut és una negació de la realitat. Perquè com que en la realitat no hi ha béns absoluts, els cristians el que fan amb això és fugir de la veritat real que hi ha. El que passa és que, curiosament, això té algunes conseqüències interessants en els textos de Nietzsche. I és que ell, que diu estimar tant la vida i que diu que els cristians no l'estimen, diu en un text que tenen vostès aquí que, en el fons, com que la vida i la mort, com el bé i el mal, són relatius, diu, literalment, la vida és una forma molt estranya del que és mort. I dius, és genial. És absolutament genial. Però, és una espècie molt rara de lo muerto. Ja el veurem, aquest text. Wittgenstein, en canvi, la postura és l'altra. Ell afirma que, efectivament, i en això, sobre el paper, el Nietzsche estaria d'acord, que l'ètica és sobrenatural. Que, en el fons, la possibilitat de fer afirmacions ètiques, o sigui, sobre el bé i el mal moral, signifiquen que no veig el món simplement com un conjunt de fets, com el que dèiem, aquí dins de la sala aquestes perspectives, sinó que tinc una perspectiva des de fora. I si no hi ha aquesta perspectiva des de fora, no hi pot haver ètica. Si no hi ha exterioritat, d'alguna manera, si no hi ha exterioritat respecte d'aquest món, alguna cosa que està fora d'aquest món, diguin-hi sobrenatural, Wittgenstein usa el terme sobrenatural i no precisament en un sentit teològic massa precís, però parla de l'ètica com sobrenatural. El que està dient és això. El que està dient és això. Si em permeten, d'una altra manera, Sant Agustí, que és un autor inacabable, una quantitat d'obres immenses, no sé si és a les Confessions o no sé on, però ell parla del pecat com una mena de curvatura de l'home sobre si mateix. L'home en el paradís estava en relació directa i transparent amb Déu, era transparència de Déu. Però de cop i volta el pecat va consistir en que l'home es va curvar sobre si mateix i des de llavors que es mira el malic. Ens mirem el malic i ens importa molt més el nostre malic que la guerra d'Ucraïna o que els morts que de fam de l'altre costat. Ens interessa molt més això. Aquesta és la idea, la curvatura sobre si mateix. La idea de Sant Agustí, em sembla que és molt gràfica, és això. L'estat en el qual ens trobem no és l'originari. L'estat en el qual ens trobem és aquest estat de curvatura que hem provocat nosaltres sobre nosaltres mateixos. Bé, miri, com que em sembla que amb això ja he dit gairebé totes les coses que havia de dir, ara anem als textos i les comento sobre els textos i així
Ja els asseguro que allò de l'insomni no són bromes. Aquests temes, a mi, el tema aquest el tema de què vol dir ser afirmatiu, és perquè és que en el fons batega al darrere de moltes de les coses que surten a la premsa contínuament i tal igual. Bateguen molt al darrere de moltes coses. I llavors, si em permeten, miri, anem al segon text. Más allá del bien y del mal. Els textos de Nietzsche els tenia en castellà i els tenia en canvi la conferència sobre ètica de Wittgenstein. Hi ha una traducció catalana excel·lent d'un professor d'Igualada, que és molt bona i que van publicar a la revista de la nostra facultat, i tenen un fragment d'aquesta conferència sobre ètica de Wittgenstein, que són les 3 últimes pàgines, que ja hi anirem després. Si anem primer al segon text, anem al segon, és que aquí estan per ordre cronològic. Si anem al segon, aquest Más allá del bien y del mal, de 1886, el paràgraf segon. ¿Cómo podría una cosa surgir de su antítesis? Por ejemplo, la verdad del error. ¿Cómo podría surgir la veritat de l'error? O la voluntad de verdad de la voluntad de engaño. O la acción desinteresada del egoísmo. Com podria ser que sortís la generositat de l'egoisme? És absurd, no? Sembla que és una contradicció. Diu, això segueix així en 5 o 6 línies, i diu, este modo de juzgar constituye el prejuicio típico por el cual resultan reconocibles los metafísicos. Els metafísics, que és un nom així una mica neutre per tots els creients religiosos i igual, ara per moltes coses. És dir que hi ha antítesis reals. I que hi ha antítesis reals vol dir que A no pot ser no A i que no A no pot ser A. Però la tesi del senyor Nietzsche és i tant que pot ser. I tant que a vegades la generositat surt de l'egoisme i l'egoisme surt de la generositat. I tant. I jo li diria a Nietzsche, i tant, Nietzsche. Perquè jo, no sé vostès, però jo m'hi he trobat, no? I que la veritat surt de l'engany, i que de l'engany surt la veritat, i que de l'error surt avantatges, i de dir la veritat a vegades en surten desavantatges. El que passa és que la pregunta és, si no Nietzsche, si des del punt de vista de l'experiència humana, és evident que aquestes coses es produeixen. Ara, el problema no és aquest. El problema és si això és l'estat normal de la naturalesa o no. I Nietzsche el que vindria a dir és, i tant que ho és. I simplement el problema és que nosaltres funcionem amb un esquema molt simple, que és A no A. Això és un antropomorfisme barat que ens serveix per funcionar. Com a Lluç li serveix tenir les escates i totes aquestes coses, no? Vale? I s'ha acabat el bròquil. I s'ha acabat el bròquil. Però que, de fet, no hi ha veritat. El text aquest és on hi ha un altre per aquí que diu no hi ha veritat, al final. No hi ha veritat. Perquè veritat i falsedat, aquestes antítesis reals, no existeixen. No existeixen si miren, per exemple, el text. Mirin el que hi ha al final de la segona pàgina. Crepúsculo de los ídolos, sí? Aquest del crepúsculo de los ídolos, a meitat d'aquest trosset que tenen vostès aquí, posa los juicios de valor, el veuen? Los juicios de valor sobre la vida, en favor o en contra, no pueden en definitiva ser verdaderos nunca, digo. Únicamente tienen valor como síntomas. Únicamente importan como síntomas. En sí, tales juicios son estupideces. Los juicios de valor. Hay que alargar del todo los dedos hacia ella. Nietzsche és un escriptor al·lucinogen, una habilitat per unes coses fantàstiques. Hay que alargar del todo los dedos hacia ella y hacer el intento de agarrar esta sorprendente finesse. Ho diu en francès. Con un alemán después, que el valor de la vida no puede ser tasado.
no por un viviente, porque este es parte, más aún, incluso objeto de litigio, y no juez, no por un muerto por una razón distinta. Es permet fer ironies. Però fixin-se, l'afirmació és molt senzilla. El que està dient és, vostè no pot fer judicis sobre la totalitat d'aquesta habitació. Perquè està dins de l'habitació. I com que està dins de l'habitació, vostè no pot fer judicis sobre la totalitat de l'habitació. Només té una perspectiva i veu un tros. I només té una validesa absolutament relativa. S'entén? Naturalment, perquè hi pogués haver judici sobre el valor de la vida, voldria dir que nosaltres podríem tenir un peu fora. I això és el que aquest senyor no accepta. De fet, si miren el text anterior, per exemple, que això és un fragment pòstum molt famós perquè la germana el va acabar publicant en un llibre que es diu La voluntat de poder, diu, ¿sabéis qué es para mí el mundo? I llavors diu un munt de coses que és una cosa molt tremenda i molt interessant, però al final hi ha 3 línies, diu, este mundo es la voluntad de poder y nada fuera de eso. En alemany diu, nichts außer dem, que seria, literalment jo vaig voler traduir així, nada fuera de eso, i res fora d'això, perquè außer vol dir exterioritat. Es podria traduir correctament per dir i res més. Es podria traduir així. És això i res més. Però és que si s'afegeix al fora, afegeix un matís que és molt interessant. És dir, el món és voluntat de poder. I fora no hi ha res. Y fuera no hay res. Y también vosotros mismos sois esta voluntad de poder y nada fuera de esto. Und nichts außer dem. Torno a repetir la mateixa forma. Si miren el següent, oi que hi ha un altre... Sí, l'altre fet del crepuscle, los 4 grandes garrotes. Anem a la meitat del text. A la meitat del text hi ha uns punts suspensius i diu «se es necesario». Ho veuen? Se es necesario. Se es un fragmento de fatalidad. Se forma parte del todo. S'està dins de l'habitació. Se es en el todo. No hay nada que pueda juzgar, medir, comparar, condenar nuestro ser. Pues esto significaría juzgar, medir, comparar, condenar el todo. Pero no hay nada fuera del todo. És dir, no tenim jutge per la vida. Un jutge ha de ser una persona no implicada en el litigi. Si vostè i jo tenim un problema, avui l'estic agafant a vostè, si vostè i jo tenim un problema, haurem de buscar un jutge que sigui una tercera persona que no ens conegui a poder ser i que no sàpiga les implicacions. Si jo em declaro jutge, la condemnaré. I si es declara vostè jutgessa, em condemnarà a mi. O si aconsegueix colar-me vostè a un parent seu o un amic seu de jutge, doncs per avant. Val dir, un jutge no pot ser part del litigi. Llavors, si la vida és un tot tancat sobre si mateix, no hi pot haver jutge. Per tant, tot judici de valor absolut és una estupidesa. Ho he dit abans. És una estupidesa. I tot judici moral conté sempre un judici de valor absolut en un nivell o altre. Està clara aquesta idea. La posició de Wittgenstein és diametralment oposada. És dir, sí, té raó Nietzsche, és que no ho cita, però la intuïció és exactament la mateixa. Efectivament, el tot del món dels fets no hi ha valor aquí. Els fets són fets i no hi ha valor en els fets. De la descripció d'un assassinat, jo no en puc treure un valor moral. Puc descriure un assassinat com puc descriure la posta de sol a la platja. Sí, i de la descripció d'un assassinat són una sèrie de judicis de fet. Miri, el cadàver estava en aquesta condició, tenia una ferida en el cap, això, molt bé. Però d'aquesta successió
de proposicions fàctiques, no se'n segueix cap proposició moral. La proposició moral és pagar un vot fora dels fets i dir, els fets són això, però això no hauria d'haver estat així. D'acord? I això, evidentment, significa qüestionar, d'alguna manera, que el tot estigui tancat sobre si mateix. Significa qüestionar que el tot estigui tancat sobre si mateix. Si retrocedim una mica, el primer text, és que com que abans ja ho he esmentat això, és aquest del Guardémonos, és una cosa terrorífica. El text d'aquest, jo me'l llegeixo periòdicament per posar-me nerviós. Però llavors ja, a partir de la 7ª línia, començant pel final, diu això que ell va dient, guardem-nos de creure que el món és un ésser vivent. Home, no. I guardem-nos de dir que és una màquina, tampoc, no, home, no. Tot això no són més que perspectives, producte d'una criatura bastant brètola que és l'ésser humà. Ni el món és un ésser vivent, ni hi ha lleis de la naturalesa, ni tot això. Són coses que són més o menys pràctiques per nosaltres, per entendre'ns, però res més. Doncs fa aquest tipus d'afirmacions i com que va recollir-ho una i una altra i una altra, doncs va fer tot això. Llavors, a la 7ª línia, començant pel final, diu guardémonos de decir que la muerte se opone a la vida. Lo viviente solo es una especie de lo muerto, y una especie muy rara. Una especie muy rara, o sigui, molt poc freqüent. D'acord? Clar, és que si realment et prens seriosament que fora no hi ha res. Com que dins no hi ha més que perspectives relatives, doncs de la mateixa manera que l'ombra no és més que l'altra cara d'una llum del sol que projecta aquesta ombra, doncs el bé no és més que l'altra cara del... Ja està. Això, un contemporani de Nietzsche, que ho va formular també en uns termes molt radicals, és Dostoievski, per això us dic que m'agrada la literatura també. Dostoievski ve a dir, això per exemple als Karamazov, prendre seriosament que no hi ha judicis morals, prendre seriosament que no hi ha exterioritat, és dir que la mort dels nens no importa, és un accident més. Que la mort d'un nen innocent és un accident còsmic més. De la mateixa manera doncs, que hi ha balenes que s'equivoquen i se'n van i se'n poden contra una platja, doncs hi ha nens que moren. Però que no hi ha béns i mals relatius. Per consegüent, això és, a mi el que em sembla tremendo, és que això Nietzsche és l'únic autor que ho ha dit de debò. Nietzsche és l'únic autor que ho ha dit de debò. Jo crec que les dues alternatives, si em permeten que vagi acabant així, després potser que vaig llegeixo un text de Wittgenstein, que no he llegit cap, però la vida és fer les dues alternatives s'ha d'estar boig per afirmar-les fins al final. Una altra cosa és que són dues bogeries diferents. Plató diu en el Fedre que hi ha diverses menes de bogeries i que no totes són dolentes. Parla de bogeries, doncs les bogeries que provoquen els déus. Per exemple, la bogeria amorosa. La bogeria amorosa, això surt en el Fedre, és una possibilitat de diàleg, que els convido a llegir-lo totes les vegades que puguin. Diu, clar, també hi ha bogeries que no són bones. Ara jo no diré quina és la bogeria bona o la dolenta, però afirmar que aquest món no s'acaba en si mateix, sinó que hi ha un fora, és una bogeria. Però afirmar que aquest món sí que s'acaba en si mateix és una altra bogeria, perquè significa que estic qüestionant moltes coses que en el dia a dia no soc consistent en qüestionar-les. Per exemple, això de que la mort dels innocents, a fi de comptes, no és més que un accident. Si em permeten, acabo amb algun dels textos de Wittgenstein, si van a la... És que fa un... Mirin, començo, doncs, veuen, a la primera fulla de Wittgenstein començo, doncs, el meu tema, com saben, és l'ètica. És que fins aquí Wittgenstein, això és una conferència que va donar l'any 1930 Wittgenstein, en un grup de
de filòsofs i de pensadors, de literats i de tal. Sí, és en català, Començo, doncs. Llavors comença a dir, bueno, mirin, l'ètica i fa una sèrie de definicions que ara no ens interessa tampoc aturar-nos gaire. I llavors, després de donar aquestes definicions, que de compte són coses tan senzilles, com l'ètica seria la investigació sobre allò que és el bé, sobre el que és valuós, sobre el que és realment important, sobre el sentit de la vida, sobre allò que fa la vida digna de ser viscuda, sobre la manera correcta de viure, i totes aquestes coses. Va dient, mirin, faré com una mena de solapament de fotografies dient una sèrie de definicions i així vostès al final tindran com una mena de retrat. I una vegada ens ha fet aquest solapament de definicions, diu a continuació. Ara bé, això és línia 10 des del final. Línia 10 des del final. Ara bé, la primera cosa que crida l'atenció de totes aquestes expressions és que cada una d'elles, quan estem parlant del que és valuós, del que és el bé, del que és la forma correcta de viure, que totes aquestes, el que primer que crida totes aquestes expressions és que cada una d'elles s'utilitza de fet en dos sentits molt diferents. Els anomenaré d'una banda el sentit trivial o relatiu i d'altra banda el sentit ètic o absolut. Si per exemple dic que aquesta és una bona cadira, això significa que la cadira serveix per un propòsit predeterminat. I la paraula bona aquí només significa que aquest propòsit ha estat fixat prèviament i que el compleix, evidentment. I això és, evidentment, una bondat relativa. La cadira està ben feta, és bona. No t'hi pugis a sobre a clavar un clau perquè potser se t'ensorra, perquè no està feta perquè clavis claus, està feta perquè t'asseguis. De fet, segons el sentit relatiu, la paraula bo significa simplement que quelcom satisfà un estàndard predeterminat. Així, quan diem que aquest home és un bon pianista, volem dir que pot tocar peces d'un cert grau de dificultat, bla, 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 bla. Si van a la línia 8 de la següent pàgina, però així no és com les utilitza l'ètica, aquestes paraules. Suposem que sabés jugar a tenis i que algú de vostès em veiés jugar i digués, bé, vostè juga força malament. I suposem que jo li respongués, ho sé, jugo malament, però no vull jugar millor. Tot el que l'altre podria dir seria, aleshores entesos. Un to molt britànic, I aquest no tenia res de britànic i res de flamàtic, perquè era un salvatge de molt de cuidado. Però sí que es va contaminar una miqueta i llavors fa unes ironies així molt britàniques, aleshores entesos. Però suposem que jo hagués dit a algú de vostès una mentida escandalosa i que ell se m'acostés i em digués vostè s'està comportant com un animal i que llavors jo volgués dir sé que em comporto malament, però és que no vull comportar-me millor. Podria ell dir llavors, aleshores d'acord? Certament no, diria, bé, vostè hauria de voler comportar-se millor. La distinció entre aquest sentit absolut i relatiu de bé. Fixin-se el que hi ha aquí a continuació. Aquí tenen vostès un judici de valor absolut, mentre que el primer exemple, la cadira, ho era d'un judici relatiu. Sembla que l'essència d'aquesta diferència és òbviament la següent. Tot judici de valor relatiu és un simple enunciat de fets. I per tant es pot expressar de tal forma que perdi tota l'aparença d'un judici de valor. Després, a continuació, és igual. És que al final d'aquesta pàgina les últimes línies són precioses, però si anem a la següent, que és la penúltima, llavors vostès tenen aquí cap a la meitat. Només puc descriure amb el sentiment... No, sí, només puc descriure el meu sentiment, la metàfora que si un home pogués escriure un llibre d'ètica que realment fos un llibre d'ètica, aquell llibre destruiria amb una explosió tots els altres llibres del món. Aquesta metàfora s'ha d'entendre bé, però ve a dir, tots els llibres de ciència, per exemple, el que fan és descriure el món dels fets. Però un llibre d'ètica no descriu el món dels fets. Diu com hauria de ser el món, que no és descriure el món dels fets. Perquè sempre estem en el mateix que estàvem abans i que hem anat insistint en aquest exemple. Perquè fer un judici ètic significa posar-se fora. Significa posar-se fora.
Si jo em dedico a fer només judicis de fet, llavors estic a dins i estic entancat en aquest món. Per això, a continuació, fixin-se, diu... Per això diu, si escrius un llibre, els llibres de ciència descriuen com són les coses, però un llibre d'ètica hauria de fer com que explotessin els altres llibres. Fixin-se que diu a continuació, emprades, com ho fem en ciència, les nostres paraules són recipients, capaços només de contenir i de transmetre significat i sentit naturals. L'ètica, si és res, és sobrenatural. I les nostres paraules només expressen fets. D'acord? Bé, disculpin el tarugo i si hi ha alguna pregunta, no sé, em sembla que ja és l'hora, no? Doncs els agraeixo molt l'atenció i a la seva disposició per les preguntes. Alguna pregunta? Rafael. Modestament vull dir que m'ha semblat jugant la idea de mirar des de fora l'habitació. Jo volia preguntar-li, en la modernitat tots són lliures i com recordava Kafka, tots estem perduts. I a partir de Kafka i del pensament de Paul Valéry de que els mites mai penetren els fets, ja vivim només de fets, com vostè ha insistit. Jo només preguntaria, què opina vostè? Hi ha esperança en el pensament de la fenomenologia d'arribar a un punt de contacte entre el que mira i la realitat que ens faci comprendre més el que és autènticament la realitat, o ja la supera la fenomenologia? O la veu ja com una escola perduda? La fenomenologia, Sí. de Husserl. Sí. No, la fenomenologia de Husserl. En filosofia no es perd mai res. Diguem. La búsqueda. Sí, jo crec que la fenomenologia, ara anant a la pregunta concreta que vostè fa i sabent que aquestes qüestions són molt opinables i jo hauria dit que potser ho pensaria d'altres maneres. La fenomenologia neix d'un impuls molt potent, molt antic, perquè en un cert sentit els fonaments estan en el món grec i estan en Plató, i Husserl és un pensador d'una ambició tremenda, I aquest esforç obsolet no ho serà mai. Pot haver-hi obsolescències particulars, coses concretes que diu aquest autor aquí o allà. Mare de Déu, el propi Husserl, pobre home, no sé si vostès ho saben, però Husserl pensava escrivint. La conseqüència és que la gent que vol fer tesi sobre Husserl té depressions. Perquè, esclar, se'n van allà al bany on estan els manuscrits i es troben que encara no estan publicades moltes coses, etc. És un personatge bastant tremend. Per cert, fa no massa em vaig assabentar cosa que jo no sabia, que s'ha conservat el bitllet que la Gestapo, ell era jueu, i la Gestapo el van visitar i li van prohibir anar a la biblioteca de la universitat. I s'ha conservat el bitllet, saben per quin motiu? Perquè l'individu, perquè Husserl, s'ha de tenir nassos. Va agafar aquell paper, li va donar la volta i el va fer servir per escriure les seves idees. O sigui, imaginin el que li importava la Gestapo. No està mal, Bé, sí. Alguna altra pregunta? Sí. No sé, el cristianisme i nosaltres que, més que el cristianisme, el catolicisme, nosaltres que hem estat educats en aquesta generació en el franquisme i en el pecat, que tot és pecat, i que ens portàvem molta angoixa perquè ens ho crèiem, jo penso que potser la gent ara, que no viu amb aquesta pressió i amb aquest tot és pecat, no sé si pot ser ara millor, més feliç que no pas el que podíem ser nosaltres en un moment donat. Jo hi ha una cosa que sí que amb l'edat vaig aprenent i és que els comparatius són perillosíssims. O sigui, dir això és millor que allò,
has de tenir una evidència absoluta i amb una possibilitat de comparar directament, perquè si no pots ser injust en grans societats. Sens dubte, que determinades qüestions del cristianisme s'han viscut patològicament. D'això no en tinc cap dubte. Però això és una veritat psicopatològica. O sigui, però això és com si em digués vostè el sexe és dolent perquè hi hagi patologies sexuals? No, home, no. El sexe és dolent, no, el sexe és bo, però hi ha patologies. Una persona pot viure patològicament el sexe, ja està, pot viure'l patològicament, obsessivament, el pot viure agressivament, el pot, bueno, i qui diu el sexe diu el menjar, és que no sé, la botifarra en seques és fantàstica. Però si em dedico a alimentar-me només de botifarra en seques, fa dalt, no? O sigui, esclar, la botifarra en seques és molt bona, però també la puc viure patològicament, Llavors, aquí jo crec que el problema és distingir entre el que és la veritat psicològica i la veritat històrica o sociològica, com s'ha fet servir en un determinat moment la creença cristiana. Però esclar, això li ha passat a la creença cristiana, li ha passat a la creença liberal, li ha passat a la creença comunista, a la socialista, que totes, en un moment o altre, o en un lloc o altre, s'han fet servir per fer mal a algú. Això és terrible, però és així, perquè tenim una capacitat admirable de corrompre les coses millors. Però, esclar, això és una veritat psicològica, sociològica, històrica, i una altra cosa és la veritat teològica. Plató també se'l va utilitzar per destruir moltes coses, pobra humanitat. I jo diria que, a més, segurament és més cert que el menyspreu al cos és platònic, això és molt més clar que no pas que no sigui cristià, però a Plató no se li hauria acudit mai dir que Déu es feia pa. Mai, algú hauria dit que aquests senyors estan lleugerament bojos. Doncs no sé. No sé si li he contestat, però... Alguna altra? Bé, jo, Carles, ens has dit que la conferència anava de què volia dir sí d'una manera seriosa. I que confrontar-nos amb el dir sí d'una manera seriosa és una qüestió sobre el mal. M'ha semblat entendre que no podem dir sí d'una manera seriosa, si més no podem dir sí d'una manera seriosa en el marc modern. Podríem dir sí d'una manera seriosa en un marc premodern, que havies dit tu, però no n'has parlat gaire d'aquest marc. Això és molt incòmode. M'estàs posant en evidència. De fet, m'estàs mostrant una cosa que esperava que no us entenéssiu, i és que jo no he contestat la pregunta. O sigui, jo he dit que jo tinc la meva resposta i he dit quina és la meva resposta, però no volia tampoc ara imposar la meva resposta. O sigui, tinc la meva resposta, jo tinc la meva opció, però jo ara el que volia era plantejar l'alternativa. L'alternativa aquesta em sembla que és seriosa. I crec que des d'aquest punt de vista, per això la meva admiració per Nietzsche és inacabable, perquè em sembla que és un dels pocs que ha tingut el valor en la modernitat de dir què signifiquen determinades coses de la modernitat. Abans aquell senyor parlava de certes qüestions de, no sé si l'he entès bé, la disgregació, per exemple, individual, l'individualisme modern, és un d'aquests factors específicament moderns que estan almenys en part lligats amb tot el que estàvem comentant. Bé, és igual, ara és que no prefereixo no anar massa més enllà. Sí, no sé. Wittgenstein acaba dient que d'això, d'aquesta altra afirmació, no se'n pot parlar. Oi, això és un exalumne, amable i a més savi. Efectivament, Wittgenstein diu que en el fons, i a més com que la filosofia va començar amb un immens silenci, que és Sòcrates, a fi de comptes potser també
és filosòfic no donar la resposta. Diu, Hem intentat plantejar la pregunta. Diu, d'això no se'n pot parlar, però no sabria no tenir-li un enorme respecte, acaba dient. I amb aquest silenci que ens convida Wittgenstein podem deixar la sessió d'avui, si us sembla, no sense abans emplaçar-vos a la clausura del cicle la setmana vinent amb l'Enric Casassas, que ens parlarà, agafeu-vos, dels dimonis de mossèn Cinto. Us esperem la setmana vinent. Moltes gràcies.